Comencem la campanya de calor. A l'estiu fa calor, ja ho sabem, però la calor pot ser un perill per la salut. Les persones del nostre servei són més vulnerables a la calor perquè amb l'edat tenim menys capacitat de resposta, però amb l'edat també tenim més experiència i, per tant, ja sabem què fer, no? Per tant, recordarem a les persones que cal beure aigua perquè amb l'edat perdem la sensació de set. També explicarem que al cos li costa cada vegada més autoregular la seva temperatura. Per això, passar 2 hores al dia en un espai fresc o amb aire condicionat és una bona idea. Coneixeu l'efecte cova? És quan a dintre de casa abaixem totes les persianes per mantenir la temperatura interior i que no entri la calor de fora. Doncs fins aquí els consells d'envelliment actiu i saludable. Fins la propera!